Serrallonga, Déu-vos guard, llavors Joana també. Déu-vos guard, i vos qui sou? Jo sóc aquell bandoler anomenant-lo vermell, com la sang que corre sola d'aquesta pell. Jo era la madreta d'Obama, president de l'Esperança, que ho havia d'arreglar tot, però s'ha tornat recansat. Les guerres continuen, la crisi no s'ha acabat, i el golf de Mèxic tot brut per tant petroli de sac. Serrallonga, accepteu-me, podeu confiar en mi. Un home no pot fer-ho tot, ni a Amèrica ni aquí. Vermell, entre en altres, s'assigerem a caldos. Serrallonga, Déu-vos guard, llavors Joana també. Déu-vos guard, i vos qui sou? Jo sóc aquell tallaferro i us cerco desesperat. Escolteu si no la història que us he vingut a explicar. El jutge Baltasar Garzón un dia em va detenir. Va condemnar-me a la presó, però jo m'hi vaig escapolir. Mentrestant, l'amic Baltasar va pujar-se amb qui no havia, amb esquema de sempre i encara ho fan avui en dia. Quan de nou m'enxampen, al cap d'uns quants anys, el juez García mira al carabós i ara som molt bons companys. Us demano, Serrallonga, anem a rescatar. Entres la matalla ferro, amb tu sou com a verbo. Serrallonga, igual llavors. Déu-vos guard, i vos qui sou? Jo sóc aquell bandoler anomenant-me Imperi Gainada i sóc el més ferotge de tota aquesta contrada. A tots ens agrada el nàstic. Nàstic, nàstic, viva la afició! Que és l'orgull de Tarragona, però aquesta temporada el seu joc ens ha fet fàstic. Ara hem jubilat uns quants i volen fitxar més gent jove. Potser que ens fitxin a nosaltres que en fotrem una de bona. En el nostre, a la, vostre Londra vull entrar per buidar aquesta llotja de figurants i fantasmes i posem gent a treballar. Miquel Gainada, vull dir, vine que jugaràs amb mi. Serrallonga, Déu-vos guard, ja vos jugaràs amb mi. Déu-vos guard, i vos qui sou? Xacapanada sóc, xacapanada em diuen, i quan em troben davant, ben poc de mi se'n riuen. Però hi ha un lladre que corre, se n'en fot de tothom, es pixa de riure de tots mentre amaga els seus milions. Ell és el bandoler Millet, al qual deuen molts favors, i miren a una altra banda molts polítics i barons. Polítics i cagadubtes, que talleu el bacallà, feu justícia ja d'una hora o aneu a pasta pam. Sé que Panana et volem, però de mi estem. Serrallonga, Déu-vos guard, llavors Joana també. Déu-vos guard, i vos qui sou? Jo sóc aquell bandoler anomenat Pere Blau, per allà on passo sempre munto un bon sarau. La meva mestra està deprimida i és que li han baixat el sou. Li treuran la jornada intensiva i treballarà el mes de juliol. No rieu vosaltres, pare, amb el nou calendari escolar. Què fareu el mes de març? Potser ens direu hòstia. Serrallonga, ara a l'escola aguantar calor a base de bé. No entenc per què tants canvis. Valga'm Déu, quin conseller! Fa temps que tinc ganes per a Blau de muntar a Montserrat. Serrallonga, guard, llavors Joana també. Déu-vos guard, i vos qui sou? Jo sóc aquell bandoler anomenat Ciutadans. M'agrada la pólvora i no patar les mans. Estic indignadíssima amb aquests terratonins.
per un programa de la tele que surten rodolins, que si vida saludable, que són menjar com cal, sabeu que d'això és competència social. Us ho dic, Sarallonga, això s'ha d'acabar. Si volen, no, per més carinyo que resta. Molt bé. Amic Cortaran, necessitem les teves mans. Sarallonga, deu vos guaia, vos Joana també. Doncs guari, vos qui sou? Estut de mena en diuen, estut de mena sou. Un lladre molt eixerit no em trobareu de millor. Volia fer vacances i a Grècia me'n vaig anar a visitar illes, monuments i a pispar carteres de pas. Ai, però, quina decepció, el país està ben arruïnat. No hi ha feina ni diners, perquè Europa l'ha rescatat. Sarallonga, seu alerta. Per si Europa em vol rescatar, que no passi com a Grècia, preparem-nos per lluitar. No te dones, amigues, tu, que els que manen a Europa ja ens tenen dins l'embut? Sarallonga, Déu-vos guard, que vols Joana també. Déu-vos guard, vols qui sou? A mi em diuen Lugabatxo, per néixer allà a Perpinyà, on cremen els camions del pobre pagès català. M'agrada cremar les coses. Oh, bon dia, jo què hi puc fer? Si espero més títols del Barça per poder sortir al carrer. Quan era directiu del Barça, vaig ficar la mà al caixer i ara hem descobert la farsa de tot el que jo vaig fer. Amb el president de Porta, fa falta una bona bossa per pagar la llum de gas, tot el que es gasta amb gasolina. El president Sandra Rosell té un glamour impressionant. No es tirarà sobre el cava, segur que em farà un xampany. Lugabatxo, aquí seràs benvingut, que a títols del Barça aquí ens agrada un munt. Sarallonga, Déu-vos guard, llavors Joana també. Déu-vos guard, i vos qui sou? Jo sóc aquell bandoler anomenat la guerrilla. Sóc valent i espavilat i bon amic de la quadrilla. Els quatre del tribunal, quin embolic han muntat, sense tenir cap raó, amb l'estatut escapçat. I la culpa és dels polítics, que mai es posen d'acord, només pensen en cadires, ni en el que el poble vol. Acabem amb aquesta vergonya, això ho hem d'aturar. Agafem-nos pel ganyot fins que es posin tots d'acord. Guerrilla, amb nosaltres entraràs i a tots aquests espavilaràs. Sarallonga, Déu-vos guard, llavors Joana també. Déu-vos guard, i vos qui sou? Jo sóc aquell bandoler anomenant-lo Tendret i porto tanta mala cara perquè sempre cago dret. Vaig anar fins a Sud-àfrica per poder robar la copa. El que van guanyar aquells paios... Aprofito el millor moment és quan venen a Madrid. Tots estaven ben distrets, la majoria beguts. Vaig canviar aquell trofeu per un ninot lucidús. El que el Puyol va confondre per l'Iniesta, ves que ruc. Corro cercant ajuda perquè em volen agafar. Porteu-me a la vostra ronda, refugi podreu donar. Vine a la ronda Tendrets, us treu mateix cap per. Sarall...
Serrallonga, Déu vos guard. Llavors, Joana, també. Déu vos guard, i vos qui sou? Jo sóc aquell bandoler que em diuen Roca Pirada. Sortien en nom de Roca, els pígols d'arreu s'espanten. Amb els pígols retallada, el negoci no va gens bé. Jo no dono per menjar l'ofici de bandoler. Amb ell altre no s'indica per fer valdre els nostres drets, però estaven ocupats negociant amb el govern. Si amb la crisi volem acabar, amb tots ells no hi podem confiar. Millor muntar un bon merder, anem tots a quatre drets. Roca Guinarda es va entrar i aquest va anar a trejar. Serrallonga de Guard, llavors Joana també. De Guard, i vos qui sou? L'enxample jo tinc de nom per ser grassonet bandoler, però amb la crisi d'aquest món el bret ho hauré de deixar de ser. Com que ningú no té un duro, no robo la gent del carrer. No tinc ni per comprar-me un puro, ja no sé què hauré de fer. Ara hi derrubo els polítics, que aquests sí que tenen diners. Els seus sous no són raquítics i arriben a fi de mes. No com els funcionaris, que ens han retallat el sou. Ja no tenim més inventiva per sortir-se'n d'aquest por. Serrallonga, criden tots. Prou de més nòmines de saldo, que els funcionaris de vots us fotrem tots a caldo. Exemple, si tu ets funcionari, aquí molt bé ho pots passar. Fins a les 12:30 no comences a treballar. Serrallonga, Déu vos guard, llavors Joana també. Déu vos guard, i vos qui sou? Jo sóc la pera amb els meus jocs i la màgia que faig. Vols veure com trec uns mocs a la velocitat del raig? També som molt bo fent la cunya, igual que el govern del Montilla, que vol triturar Catalunya convertint en papilla. Igual que el Ferran Adrià, que en farà la construcció. Un nou plat se l'ha inventat que fa venir mala digestió. El meu invent és la vegueria, amb la capital a Reus. Alcalde, no et xularia, que se't pixen fins als peus. Lo de Reus és malaltia, sempre toquen el que no sona. Que la nova vegueria se'ls es digui... Entra nosaltres la pera i pujarem Reus a la nevera. Serrallonga, Déu vos guard, llavors Joana també. Déu vos guard, i vos qui sou? Rocamora tots en diuen, allà a la Catalunya Sud. Segons l'alcaldessa Rita, sóc el bandoler més temut. Però estic fugint de València, on hi tinc gran competència. El Gürtel i els seus sequassos tots roben amb més potència. Sort em queda d'aquest tratge, que l'acabo d'estrenar. De no tinc el meu abordatge, el tinc i sense pagar. Em vull instal·lar a Tarragona, on el PP és molt talós. Faré corrupció de la bona i xanxullo de l'engròs. Serrallonga, a la banda vull entrar per fer-me un fart de robar. Doncs vaig a dir, me voy, al meu altre cap el Rajoy. Rocamora, tu entraràs i seràs qui millor robaràs. Salut, companys valerosos. Valor, constància i tesor. Sóc la Marita del Gatillo, que avui hem de sobre el món. Jo sóc aquella Joana que avui en dia espanta la terra. Dona per donar el dia, no em compta la més valenta. Em poso un basilisco, una leona sangrienta, una culebra enverenada, un raio de alta esfera i una dona ben feta. A les armes, doncs, minyons. Cor, valor i diligència, que en parlar d'aquesta ronda tot el món ha arribat a terra. Jo sóc en Serrallonga, tots em coneixeu prou bé, i ara us diré, companys, tot allò que toca fer. Ara que som tan bona tropa, ara que estem tan ben armats, posarem els escallapobres davant els nostres jutjats. No tindrem misericòrdia, ni clemència, ni perdó. Després de tants ensofir-nos, l'hem après ben bé la lliçó. Això sí, us vulguem forts i valents, per quan vinguin maltonades, no us ho penseu ni un sol moment. Companys, lluitem tots junts sense més ni menys, que això per ma part faré el mateix. No tingueu temor a res. Visca Santa Tecla! Visca!
sóc el diable valent, molt eixerit i trempat, i alegre vinc de l'infern, aquest som he de ciutat. Lucifer m'envia aquí i a tots us tinc retratats. Ara repasso el que heu fet i us diré les veritats. Serrallonga, quina cara de pena fas? És clar, amb aquesta dona tan lletja que t'has buscat i aquest nen que n'és de petitot, però quina cara de boninot. I vosaltres, colla d'ases, dieu que sou bandolers? Sembleu sortits d'un pessebre i tots feu de caganers. I a vosaltres, xulissots, us les he de fer pagar. Tinc calderes que us esperen per poder-vos a tots cremar.